un segundito. Cuando me digas ya. Venga, vamos a empezar a grabar. El meu nom és Noemi. Soc veïna de la Pobla de Vallbona i treballo en el Col·legi El Campés com a educadora del temps lliure. Soc mare de dos fills universitaris, dos persones excepcionals que estan construint el seu propi futur i per als que traça un somriure cada vegada que pense en ells. Són la meua vida. Vaig independitzar-me als 20 anys, mentre cursava els meus estudis com a psicòloga. I des d'aquell instant he pres les meues pròpies decisions. M'agrada la muntanya, llegir i escriure. I dedico tot el temps que puc a despertar nous interessos i coneixements que em completen com a persona. Com estàs? M'entera que estàs preparat, tens una entrevista, no? Ja estàs preparat, saps el que vols dir i tot això, què? La veritat és que tinc moltes idees i quan te poses davant de la càmera i et pregunten, pues, al final tens que triar quines són les que consideres potser més importants, però n'hi ha moltíssimes. I entre elles pues, estaria agendar sobretot a les persones joves, les persones majors i també treballar per a resoldre els problemes estructurals que tenim en la Pobla de Vallbona per la dispersió geogràfica del nostre territori. Em sent forta, il·lusionada i preparada per a governar i transformar la Pobla de Vallbona. Compte amb tu per a ser la teua veu a l'Ajuntament.